Las competencias que surgen, con que son competencias que en principio están pensadas porque siguen útiles en el contexto económico, en el contexto social, es d'esperar que això els ajudi doncs, a tirar endavant les seves carreres professionals. Sí, sabem seleccionar quines fonts són les bones, quines són les dolentes, i això amb la UOC s'aprèn molt. Totes les competències que vaig aplicar, de fet, el que dona a l'estudi d'administració d'empreses per gestionar empreses és la tranquil·litat de saber treure pors. En el món cada vegada més lo rellevant és quin nivell de competències has adquirit en formació i que aquestes siguin de qualitat. He consolidat molt unes competències que jo ja tenia, que eren les de la planificació, la constància i una mica el treball col·laboratiu. Constantment estan posats a prova a través de les PACs, amb la qual cosa doncs, ells tenen un sentit de l'autoavaluació i l'avaluació permanent. No? I l'altra és aquesta capacitat que tenen de poder-se adaptar a qualsevol circumstància.